Hola i benvinguts. En els finals de peons, la regla més bàsica i decisiva és que el rei davant del peó sol garantir la victòria, mentre que si el rei defensor ocupa aquesta posició clau, la partida pot acabar en taules. Analitzarem les següents posicions. El blanc guanya, juga al negre, ja que assegurés el pas del peó. En aquesta posició, el rei negre agafa l'oposició després del moviment del blanc i són taules. El blanc guanya, jugui qui jugui. Taules. Els peons de torre no poden coronar si el rei contrari pot estar en la casella de coronació. Ara fem un resum. Rei davant del peó propi gairebé sempre guanya. Rei defensor davant del peó rival normalment aconsegueix taules. L'oposició i la col·locació del rei són la clau estratègica dels finals de peons. Moltes gràcies i ens veiem en el pròxim vídeo.